tothom, o bona tarda ja quasi. Veig que la gent té interès en continuar el debat dels grups de treball. Bueno, intentaré ser breu, ha sigut una jornada molt intensa i ja és força tard, per tant intentaré no allargar-me massa. Espero que els tallers hagin sigut productius i enriquidors i que la seva participació hagi portat realment àrees de millora. En el que jo he participat hi ha hagut molt debat i a més penso que la participació de les entitats ha donat molt la clau de la visió des de l'altra banda, no? Per tant, penso que ha sigut molt interessant. Em comenten les organitzadores que són 26 les entitats que han participat de tot el territori, amb 33 persones que han vingut d'aquestes entitats. En primer lloc, agrair l'esforç que han fet les dues moderadores, que abans ja s'ha esmentat, i també les entusiastes i tot el grup de la COP per tirar endavant una jornada com la d'avui, que penso que té complexitats organitzatives i que requereix de tots molt esforç i que penso que ha sigut o està sent una jornada molt profitosa. Com a cloenda de la jornada d'avui, sense voler ja dir ni allargar-me ni repetir coses que ja s'han dit, jo potser marcaria com tres punts que valdria la pena de ressaltar. Per una banda, subratllar la importància del paper de les entitats que col·laboren en el programa de les TBCs. Les entitats hem volgut aquest any que estiguessin en el focus del treball de la COP, de la gestió del coneixement de les MPAs, perquè entenem que són el centre en el que pivoten les mesures penals alternatives de treballs en benefici de la comunitat. Entenem que les entitats són l'eina i alhora el mitjà que permet la funció rehabilitadora de la mesura a través de la comunitat i que aquesta pren forma a través de les tasques concretes que es donen a terme en les entitats. En aquest sentit, podríem establir un triangle que en un vèrtex hi ha els jutges que imposen la mesura, en l'altre hi ha el penat i en l'altre hi ha l'entitat. I qui fa que aquestes connexions siguin positives i que això funcioni són els delegats i els gestors de recursos, les gestores de recursos en aquest cas, que fan que aquest sistema funcioni. No? Per tant, jo penso que reconèixer la jornada d'avui la importància de les entitats és un dels objectius. El fet que la COP es plantegés de cara a l'any 2017-18 tirar endavant un projecte de millora de la relació amb les entitats crec que dona molt el valor de la pròpia comunitat de pràctiques, és a dir, volem millorar la feina no només des de la nostra mirada, sinó des de la mirada de com els altres ho viuen. Les TBCs tenen un avantatge o uns guanys directes en forma de treballs en benefici de la comunitat per l'entitat que els rep, però també tenen una sèrie de compromisos, una sèrie de requeriments i els hi suposa un esforç. I la COP aquest any ha volgut copsar, no?, quina és la vivència que les entitats entenen d'aquesta relació. No? I ho ha volgut fer de manera participativa, fent participar les entitats i fent-les formar part d'aquesta avaluació. No? S'ha fet primer una detecció de necessitats a partir dels propis equips, no?, en el treball de cada una dels equips que executen TBCs, i després s'ha volgut fer una enquesta a les entitats que hem participat, que dèiem abans, estem parlant de 1.600 entitats, el nivell de participació rondava el 30% de les persones que han respost, de les entitats que han respost, per tant la valoració del qüestionari és en aquest sentit positiva pel que fa a la representativitat de la mostra i les conclusions en són molt positives. No? Dèiem abans que són 1.600 entitats que proporcionen al voltant d'uns 2.000 equipaments. Penseu que l'any passat es van realitzar 1.250.000 hores de treballs en benefici de la comunitat. Estem parlant d'una magnitud important. En un dia com avui, per exemple, podem tenir 5.800 persones que estan vinculades a una entitat realitzant una TBC. Per tant, estem parlant d'un volum molt important. I, per tant, la relació d'aquestes entitats amb els delegats, amb els gestors, amb les responsables de l'execució de mesures, és la clau de l'èxit d'aquest funcionament. No?
I jo lligava això també doncs, una mica amb, la, amb quan ara estava jo a la sessió del taller que jo he estat participant, que hi havia diverses entitats, no? Hi havia des d'un menjador social fins a una emissora de ràdio que ofereix doncs, una plaça de conserge, fins a una entitat que treballa amb disminuïts, fins al Museu Marítim, i clar, la dispersió i la casuística és molta, no? I això fa que hàgim de fer un esforç per intentar doncs, adequar el perfil dels usuaris en aquesta diversitat també doncs, que ens ofereix el territori, no? i la idiosincràsia de cada una de les entitats. No? I jo dic, de la sessió d'avui, a mi em cridava l'atenció el valor que donaven els responsables de les entitats, el valor afegit al fet de sentir-se com a eina transformadora. No? I deien, és que alguns, doncs allò típic, no donaries un duro per ells, quan entren, no? Penses, bueno, doncs a lo millor, i finalment doncs, són persones doncs, que s'acaben inserint en l'entitat i alguns acaben doncs, participant com a voluntaris, altres doncs, acaben treballant inclús com a col·laboradors. És a dir, que la relació va molt més enllà del compliment de la mesura, sinó que estableix una xarxa i potser dona doncs, la verdadera mesura del que suposa el procés de reinserció social de les mesures de treballs en benefici de la comunitat. No? I en aquest sentit jo penso que val la pena posar-ho en valor i era un dels aspectes que volia remarcar de la jornada d'avui. El segon aspecte era relacionat també doncs, amb l'enquesta de detecció de necessitats o la qüestionari de satisfacció, que la satisfacció era molt elevada, però es detectaven àrees de millora. En aquest sentit, el tema de les noves tecnologies apareix com una àrea de millora i tot i que l'exposició de la Deborah Thompson ha sigut bueno, aclaparadora perquè realment el que ens ha explicat i les diferents aplicacions que ens ha ensenyat doncs, són, bueno, m'ha sorprès molt favorablement. I a més, clar, quan entres en aquest món és com una mica de vull més, no? Perquè és, bueno, és molt engrescador. És veritat també que la realitat nostra és molt diferent, no? Tant pel que fa als mitjans com pel que fa al perfil de determinats usuaris, això també ha aparegut en el taller que hem estat treballant, però sí que jo penso que des de l'administració i també des de la voluntat de millorar el servei doncs, hem d'anar cap aquí, no? Perquè hi ha moltes d'aquestes aplicacions que ens poden ajudar a millorar molt la feina. No? En aquest sentit també m'ha cridat l'atenció una de les aplicacions que ha mostrat que en la que d'alguna manera s'ajudava en el penat a fer una anàlisi funcional de la seva situació de risc. No? És a dir, se li feia fer una anàlisi, hi havia la meva vida, no? Els meus punts o els meus suports socials, i a partir d'aquí es guiava d'una manera molt indirecta en el penat a que fes una anàlisi funcional de la seva activitat delictiva, en aquest cas, del per què es trobava en la situació que es trobava, i se li donava una mica la clau de fer una mica d'insight al voltant de què és el que ha determinat la situació en la que estic, quins són els punts de risc, però això es donava amb ell, és a dir, no era una eina que nosaltres utilitzàvem o que s'utilitza des del professional per supervisar o per controlar, sinó se li donava una eina educativa que ell podia gestionar. No? Bueno, va ser molt interessant i com aquest, doncs, altres, no? des de la realitat virtual del nen que podia veure l'escena dels pares i el pare es podia posar en lloc de com el nen vivia, una discussió entre la família, etc. Que això, nosaltres ja estem treballant en realitat virtual amb el tema de programes formatius de violència, però jo penso que a partir d'aquí doncs, hi ha moltes vies de treball que es poden obrir i que són molt interessants i és una altra de les coses que volia remarcar i que de fet en la COP d'aquest any ha aparegut com una necessitat i com una voluntat. El que passa que les dificultats que hem tingut a tots els nivells, doncs, primer volíem, jo quan em vaig incorporar doncs, al gener d'aquest any, que és de fet quan em vaig incorporar com a responsable de l'àrea, apareixia tot tipus de si fer aplicacions, de si fer pàgines web, de fi... Bueno, al final hem fet una guia, que penso que és una guia de benvinguda, modificarem el tríptic, inclourem en el web doncs, el llistat de les entitats que col·laboren, és a dir, farem coses perquè es millori la comunicació i la difusió, però estem lluny encara d'entorns com els que hem vist que ens presentava la Deborah Thompson. No? Però bueno, jo penso que anem cap aquí, no? I és una via important a seguir. I finalment, com a punt també rellevant de la sessió d'avui, remarcar el valor de la COP de les mesures penals alternatives, no? Perquè crec que és
una comunitat molt consolidada com a comunitat de pràctiques, molt consolidada i a més molt peculiar, perquè abans parlava amb el Jesús, el responsable del programa i del programa Compartim, i em deia, és que sempre són molt participatives les COPs de MPAs. Hi ha molta gent, sempre les sales estan plenes i els productes que es presenten són de qualitat i realment bueno, doncs, és una comunitat de pràctiques que té molta iniciativa. No? I dèiem, bueno, s'ha d'analitzar el per què és això, no? I era curiós, dic, perquè nosaltres aquí doncs, clar, partim d'unes particularitats, no? Són amb entitats diferents, que treballen en territoris diferents i en programes diferents i que es troben en un entorn i comparteixen el coneixement. Llavors, jo penso que aquestes dificultats, el fet de ser d'entitats diferents, el fet de portar programes diferents, és una dificultat que s'ha convertit en virtut i que ha permès doncs, donar-li en aquest espai una entitat i una riquesa que fa que motivi molt els seus participants i que sigui motiu doncs, de voluntat de creixement i de participació. No? I en aquest sentit doncs, remarcar i valorar la feina i l'espai i reivindicar-lo doncs, com un espai a mantenir i a continuar. No? I parlant una mica en clau de futur respecte de la COP de l'any 2019, penso que ens plantegem, i això ho parlàvem a l'última reunió, que vam dir bueno, ja ho farem després de la sessió del dia 9, ja valorarem i ja trobem conclusions, no? Però que ens plantegem alguns reptes i algunes àrees de millora, sobretot pel que fa doncs, a la participació, ja no en el primer cercle de les dues moderadores i dels entusiastes, sinó de realment tenir una major capil·laritat en la resta dels equips. No? És a dir, que com la feina va també donant, no? Xupant, però alhora revertint en l'organització i en els equips. No? I com això doncs, també des del punt de vista de l'organització s'aprofita doncs, i reverteix en productes que acabin donant servei a tota l'organització. De cara al 2019 doncs, tenim intenció de continuar amb la millora de la relació amb les entitats. Trobem les conclusions de la jornada d'avui. Segurament hi haurà àrees molt clares que ens vindran orientades de la sessió d'avui. També volem continuar amb el treball de la mirada ètica a l'hora d'executar mesures penals en general, ja no només de les TBCs, però també tenim el repte d'incrementar el nivell de participació. No? Ja dic, i no participació pel que fa doncs, a la que tenim avui aquí, que és fantàstica, sinó amb realment doncs, amb una participació més vinculada als projectes. No? I en aquest sentit, doncs, felicitar de nou a la COP, agrair al centre d'estudis que ens permeti o que ens hagi permès doncs, poder fer una jornada com la d'avui, que penso que ha sigut molt rica, complexa, perquè clar, tot el tema de l'organització i això, que en gran part gràcies també doncs, a les responsables de la comunitat de pràctiques, agrair la ponència de la Dèbora i molt especialment la presència de les entitats, que penso que han sigut una mica la clau i les protagonistes de la jornada d'avui. Res més, moltes gràcies.